Hola, som Girona. Ens coneixes per la nostra versió en paper, però avui comencem una altra història. Un espai on volem fer el que a vegades no es pot fer sobre el paper, parlar clar. Amb respecte, sí, però amb ganes de sacsejar, de preguntar allò que fa una mica de nosa. Aquí no venim a repetir titulars, venim a preguntar per què les coses són com són i què passaria si deixessin de ser-ho. Per això, a tots els convidats del nostre número 0 els farem la mateixa pregunta i els demanarem una mica de complicitat. Si aquest nou podcast de Girona vol remoure una mica les aigües, què els agradaria que remoguéssim primer? Aquest és el nostre punt de partida, sense filtres, amb respecte i amb molta curiositat. Som Girona i això tot just comença. Bon dia, seguim aquí amb Girona, a les Fires de Girona. Seguim amb les entrevistes i comencem amb Laura Nieto, la propietària de la botiga La Nou Urban Sports i Mobility, que s'especialitza en mobilitat elèctrica, motos, patinets i tenen tant botiga com taller. Laura, com estàs? Hola, molt bé, encantada d'estar aquí. Què tal les fires? Bé? Doncs molt bé, la veritat és que sí, que està havent-hi molta gent i molta... Sí, està molt bé. Veus l'ambient molt bé? Sí, aquest any sí. Molt bé. Almenys amb el meu tema, la gent molt interessada. Molt bé. Sí, sí. Doncs si ens pots explicar una mica què és exactament Nou Urban Mobility? Sí, doncs mira, és una botiga. Bueno, nosaltres vam començar amb el tema de l'esport freestyle, de skate, patinet, tot això, però fa uns 8 anys que vam introduir el patinet elèctric. En aquell moment érem els primers, vam començar nosaltres, i de mica en mica ens hem anat especialitzant en això i fins i tot vam haver d'ampliar la botiga pel tema del taller, perquè nosaltres som també especialistes en reparació de patinet elèctric. I ara creiem que amb tot el tema de les baixes emissions, de totes les ciutats i tot això, creiem que el tema de la moto elèctrica és un molt bon vehicle perquè la gent pugui portar. Molt bé. Llavors, com se't va ocórrer apostar per la mobilitat elèctrica? Doncs perquè sempre he sigut una persona bastant conscienciada amb el tema de l'ecologia, de la contaminació, de tot això. I aleshores vaig pensar que la mobilitat elèctrica era el millor. Era una cosa molt respectuosa pel medi ambient. Com vas començar en tot aquest món, en especialitzar-te? Doncs la veritat és que ja fa molts anys, des del 2013, que vam començar amb bicicleta elèctrica i la consciència que jo ja tenia de sempre, de tota la vida. I quants anys fa que porteu amb Nou Urban Mobility? 13 anys. 13 anys. Amb Mobility estem començant, ja fa 8 anys amb la Mobility, però ara ja ens volem especialitzar al 100%. Molt bé. Sou presents aquí a la fira aquest any? Som presents aquest any, sí. I teniu un objectiu concret estant aquí a la fira? Sí, donar a conèixer tot aquest tema de la mobilitat elèctrica i la moto elèctrica, que jo crec que és el futur. Molt bé. Per una ciutat, sí. Molt bé. Llavors, us dirigiu només a clients de Girona o a tot arreu? No, a tot arreu. Tot arreu. Clar, Girona bàsicament perquè tenim el taller i tenim la botiga física, però no, nosaltres venem a tota la província. Molt bé. Sí. Llavors, a quin perfil veneu normalment? Quin és el perfil de persona que compra amb vosaltres? Amb nosaltres compra especialment, molta gent jove, la gent jove, perquè no tenen carnet de conduir i després la gent que ha de treballar, que treballa i no té carnet de conduir, que ha d'agafar el transport públic i realment a Girona el transport públic no... Va com va, la Renfe va com va. Va com va, i gent que han d'anar amunt i avall i el patinet s'hi va molt i molt bé. Com veus el futur de la mobilitat elèctrica? Veus una evolució? Veig, és el futur. Sí? És el futur. Molt bé, Laura. Doncs et faré la pregunta final que fem a tots els nostres convidats d'aquí a Girona. Ara estrenem programa, podcast, així en format radiofònic, que fins ara havia sigut una revista Girona, però volem apostar per aquest podcast, que és com el programa número 0. Llavors, la idea és remoure una mica les aigües, sacsejar una mica, tocar temes que no podem acabar de tocar sobre el paper. Llavors, què t'agradaria que remoguéssim primer? Home, referent al tema de la mobilitat elèctrica, especialment, això que estan posant com... O sigui, els ajuntaments no ens estan ajudant gaire, no? Perquè, per exemple, ara amb el tema de les motos, jo he anat a preguntar a l'Ajuntament, escolta, doneu algun ajut a la gent que compra... a l'impost de circulació. L'impost de circulació d'una moto val 8 euros. Saps? Durant 2 anys, tampoc és. O sigui, que jo crec que haurien d'ajudar molt més a l'usuari a fer el pas de que deixin el vehicle de combustió i anem al vehicle
elèctric, oi? Igual que amb els patinets, vull dir, ajudar una mica, fer alguna campanya de sensibilitat en l'usuari del patinet elèctric perquè sigui molt més respectuós, perquè no ho és. O sigui, jo em dedico a això, però no és respectuós el conductor de patinet elèctric. Aleshores, fer campanyes no només de multa, sinó campanyes de debò, a dir a la gent com s'ha d'anar, com s'ha de circular, i per promocionar tot això. Seria una ciutat molt més de veritat, molt millor. Molt bé, doncs moltes gràcies, Laura. Moltes gràcies Bones fires a tu. i gràcies per ser aquí amb nosaltres a Girona. Moltes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Gràcies. Adéu.